Mix Festival, una experiència inoblidable. Mollerussa, 15 de juny, Pavelló Firal, una oportunitat única de viure-ho en directe i en concert. Adelante! Gaudeix del megashow amb Mix Festival i un cartell amb els directes de Damae, excantant de Fragma. DJ Lassa, un top creador dels grans èxits Julian, No Controles i del Super Remix Ecuador. I torna amb més força que mai, Cascada. Artistes internacionals de la teva dècada favorita. Presentat pels nostres residents, Lorenzo, DJ resident de Big Ben. Manel MC, DJ resident de Wonder. Preparats per viure-ho en viu i en directe? Mix Festival, única data, 15 de juny i a Mollerussa, Pavelló Firal. Més informació a les nostres xarxes socials Mix Festival Remember.